Ei, com prova, nois i noies? Benvingudes a un nou canal de YouTube de fetes i desfetes que es fan i es desfan. Benvinguts al canal del doctor Wu-Wei. Ep, Huawei com el mòbil no, Doctor Wu-Wei. Bé, amics, després d'un any penjant fotos a l'Instagram, he decidit donar el salt a la gran pantalla. Però sense passar-nos, que això tampoc és el cinema. Doncs aquest canal tractarà de vlogs, també vlogs i més vlogs. Vlogs per esmorzar, dinar i sopar. No, però fora bromes, també farem coses vàries, algun gameplay o alguna cosa per l'estil. També, el més important, i ja crec que ho haureu escoltat, és en català. Català? Sí, en català. Ui! Jo me voy. Ei, però tranquils, que tindrem subtítols aquí per saber les bajanades que vaig dir. Perdó, les coses. Bé, com vaig, companyes, espero que us hagi agradat la petita introducció del meu canal i us espero tots en el proper vídeo.